Doncs un altre dissabte més al Teatre Ciutat Foment, el grup 4x4 de Granollers, que amb tota la història del concurs doncs ja és la desena vegada que venen aquí a participar en aquest concurs. Res és gris, és una comèdia amb to satíric que esperem que ens ho facin passar doncs, molt bé. Endavant. Espera, fa una mica de fresca.
Què li diuen? Cartutxeres. Metge. Salut. On has dit? Me l'han regalat. Qui? El Fernández, el de Barcelona. Qui és? Mira, la veritat és que no ho sé. Però mira, saps per què li diuen cartutxeres? Doncs vinga, estem al sofà de casa seva, parlarem amb el senyor Miquel Noguera, aquest senyor tan important que, doncs que, bé, que totes les persones sembla que li hagin de posar les coses ben posades, no? Perquè tot vagi més bé a la vida, no? T'ha acostumat a anar d'aquesta manera per la vida? No, que... i ara què va. I menys de política, eh? Vull dir, això ho tinc molt clar. No, però bueno, jo penso que és una... diguem-ne, fa una mica un retrat de la política també, no? Aquests polítics que van enterats de moltes coses i després a l'hora de la veritat, tal com estan les coses, veus que, bueno... No és que... Flaqueixen bastant, sí, no? Sí, exacte. Parlem de l'experiència de teatral, doncs tota la vida damunt de l'escenari i molts anys doncs, amb el grup 4x4 i en quant a Piera doncs, també sempre el veiem, no? Sí, afortunadament anem fent anys, però la passió pel teatre sempre s'aguanta i jo diria que encara creix, no? Vol dir que sempre et sembla que hauries de fer més del que pots fer. Realment, bueno, nosaltres ho fem per afició, no? Però és d'aquelles aficions que van enganxant i per molts anys que passin, doncs sempre t'hi trobes còmode, t'hi trobes a gust. I si no fos a dins de l'escenari, seria darrere l'escenari, perquè tant és important els que surten com els que estan a darrere. Que passa que aquí, com que som una companyia amateur, no tenim tampoc tanta gent a darrere, sinó que nosaltres ens ho fem una mica tot, no? Però bueno, sí que és veritat que hi ha moltes feines que sembla que no hi són, però que realment hi són i que les has de fer de fora de l'escenari, no? En pocs minuts heu convertit doncs, a casa vostra, amb el sofà que estem asseguts ara aquí, doncs amb una rulot, una caravana, molt ben lograt. Heu pensat molt bé doncs, a aquests canvis que hi ha hagut tots treballant i res, en segons, un minut, dos, com a molt, sí. Ja està tot canviant, no? Sí, penso que és un encert el fet de que els dos espais els puguem mimetitzar, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta manera tan ràpida, no? O sigui, per una banda és una casa i per una altra banda, bueno, li donem la volta una mica al tema i es transforma en un espai completament diferent, no? Aprofitant bàsicament tot, o sigui, aprofitant l'estructura de la pròpia escenografia, però també aprofitant alguns dels mobles que hi han i dates que apareixen precisament quan es canvia allò, com és la taula aquesta que tenim aquí darrere, no? Sí. Molt bé, heu treballat doncs 14 persones, heu mogut 14 persones, sí. Això és un gran treball amb equip, eh? Sí, crec que, a veure, l'important és això, no? O sigui, l'important és precisament l'equip que hi ha. O sigui, tu quan et planteges estar en un grup de teatre, és cert que tots tenim nivells diferents de teatre, però si tens una bona direcció, i en aquest cas jo aquí també vull reivindicar la direcció que ha portat la Mariona Casanovas, crec que a tots ens ha donat aquell bany i aquell toc que necessitàvem per cada un dels personatges perquè es veiessin definits aquests personatges, no? A vegades pots estar més encertat o menys encertat, però això ja és un tema purament de l'actor, no de la direcció, Però crec que en aquest cas ella doncs, ens ha sabut donar aquest toc important de cada personatge. I el bonic és això, no? Que els 14 persones ens sentim còmodes, cada un en el seu personatge i sobretot dins del grup. No? Molt bé. Amb el seu permís parlarem amb les dues persones, les dues noies importants a la seva vida. Sí. Amb qui es quedaria? Amb la Maria o amb la Susana? Totes dues són guapíssimes. I la meva dona també. Em dic que parlaríem amb les fèmines, però vinga, parlarem també doncs, amb un home, amb el Paco, parlarem amb la Núria i parlarem amb la Marga. Marga, què tal?
Jo soc... La marca sóc jo. Bueno, l'obra ja ho té, això, no? Escolta. De que... Com que una necessita l'altra. Bueno, saps què? Us diré Maria. Ah, això està Maria molt bé. Maria i Susana, sí, sí. No, no, Maria. Escolta, l'obra de teatre ens ha explicat una cosa, la Susana, que ella realment es diu Maria. Sí, és veritat. Sí o no? Sí, doncs tant, mira. Ben cert. Parlarem amb les dues Maries, els problemes, eh? Llavors. Amigues... Amigues, vosaltres dues? Sí, sí, home, sí, clar, sí. El teatre, i tant. Com us ho heu passat assajant aquests papers? Molt bé, molt divertit. La veritat és que molt bé, sí. Molt divertit ha sigut fer-ho. A destacar què? Va, cadascú una cosa destacada. Bueno, paper. El meu personatge és diferent de tot el que havia fet fins ara, no? Interpretar el personatge de la Susana és un repte també. I ha estat agraït, és agraït, sí, sí. I per què cartutxeres, perdona? Bueno, això us ho explicaré en un altre sí, moment. Clar, és un secret. És un secret que dura tota l'obra. O sigui, no ho sabrem, no? No, que va, que va. I a destacar sobre el teu paper, al bueno, final... Jo trobo que, a part de que el paper és molt divertit, no?, perquè té aquest gir, no?, d'una senyora tan correcta, tan continguda, no?, que després es deixa anar, doncs és atractiu, és... simpàtic d'interpretar, i al final doncs això, no?, de que de vegades doncs un deixa passar certes coses per arribar, no?, però clar, això és d'hipocresia total, no?, que renuncia una mica als seus valors per, en pro, una mica ho fa per amor, diguem. De veritat? O interès. Perquè s'ho passa bé després, no? Molt bé, doncs el premi al final, el Paco se'n va a Madrid, ha anat bé, doncs, l'experiència a Madrid? Encara no se sap. L'experiència és l'experiència d'un titella al cap i a la fi, que està en mans de dues dones i d'un poca solta director general que l'única cosa que busca és treure profit d'una nit, d'un viatge. És un musiquet de parròquia que té la seva fantasia de triomfar amb la seva obra. Com es diu l'obra? El judici? Què més? Final. Judici universal. I el judici universal és l'única cosa que pot presentar. I busquen la manera d'aconseguir-ho, però casualitats de la vida, perquè la vida està plena de casualitats. Qui fa de Susana? Qui és la verdadera Susana? Qui és la que treu de si mateixa aquella dona que portava dins i que al final... no tinc més remei que portar-la a Madrid. Aquesta Maria. Entre Susanes i Maries, aquí ens farem un embolic. El que passa és que hem de veure l'obra, si no, no d'allò. Soc un titella, a les mans d'aquestes dues Maries. Bueno, elles ho saben, per això. Sí, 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 sí. I sobretot la meva Maria, que al final, hòsties, és que... et posa i jo ara me les pagaràs. I quan ja em veu ensorrat, diu, bueno, quan anem a Madrid? I aquí ja. Jo no tinc més remei que dir-li. Anem. Maria, on tu vulguis. La setmana que ve més, eh? Això és la que ha donat de si el concurs de teatre d'aquest dissabte. Molta gent damunt de l'escenari, hem dit que éreu molts, molt benvinguts, tots molt amics. Felicitats pels papers, endavant amb l'obra, eh? Moltes gràcies. I èxits, eh? Moltes gràcies. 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 Gràcies.